que después de les línies d'alta tensió van a fer un aeroport! Però d'avions! Per això, avions i triates! Jo ho sé! Volen fer una microreserva com en Castelló, com el tio Fabra, perquè els conills puguem anar i reproduir-nos i follar i fer les nostres coses. Clar, això passa per tu, que eres un conill i no pares de follar! Ai, follar! Ai, mare, això és una paraulota que no podia dir. Pepe, si no fores del PP, follaries un poc més. La Magre! Enguany vas al festivern? Però qui toco? Obrim pas! I la pegatina! I la New York Ska Ensemble! I la raïta me toco? La raïta me toco! I el rap! I Panoràmic! I Feliu Ventura! I Arthur Caravan! I Voltor! I Ensemble! Sí, home! Ho dius en sèrio? No, de mentira de la bona! I Termofrígidus! Sí, home! Si això te n'han de llevar ara! I la Charanga Igua Bruta! I DJ Pancho! I DJ Flambe! I Arroz Movie! Sí, home! ¡Qué guapo! Super guapo!